Sant Quirze de Besora ha celebrat aquest cap de setmana la Fira del Tast del Bisaure, que arribava a la 25a edició i que ha consolidat el seu creixement tant en nombre de visitants com de paradistes i espais dins del municipi. A la Fira d'enguany no només s'hi va poder trobar la tradicional mostra dels productes del gest Bisaure, sinó que també s'hi van celebrar tot d'activitats complementàries per fer-la més completa. Aquest any, la Fira ha arribat al seu quart de segle de vida, una xifra que demostra que és una activitat molt consolidada i que té corda per molts més anys. Justament aquest any és la 25a edició, per això hem fet una proposta diferent de com la ubicació que tenim i una mica de proposta més familiar, com vam fer l'any passat també. Aquest any, la Fira ha arribat al seu quart de segle de vida, una xifra que demostra que és una activitat molt consolidada i que té corda per molts més anys. Els protagonistes, els productors i artesans que van fer parada a Sant Quirze recalcaven la qualitat de la fira i la bona organització i mostraven ganes de tornar-hi en anys propers. Una jornada festiva i divertida que des de l'Ajuntament esperen repetir. Sempre és molt positiu que vingui perquè al final les fires ensenyen el millor que tenim. Per tant, tenim entitats, tenim comerç del poble, tenim veïns que surten al carrer, que es donen a conèixer, això ens aporta molt valor. A part que hi ha la restauració, que té més públic, que venen a dinar, venen a esmorzar, i també hi ha botigues que tenen oberts com la llibreria que poden comprar. Doncs en el nostre cas és sobretot fer territori, no? Masclarella tothom ho ubica, que és una finca que està ubicada a Santa Maria de Besora, i el que ens interessa doncs, és que la gent d'aquí ens coneguin, que la gent d'aquí ens pugui venir a visitar. No només venem els nostres vins, sinó que a més fem visites. Aquesta parada és una parada de l'associació del teatre, que bàsicament celebrem això, els 125 anys dels Pastorets. És una manera de fer arribar a tothom la informació, dir tu, que estem d'aniversari, que és una celebració molt important pel nostre poble, perquè és un teatre molt petit i un poble petit per una cosa tan important. I bueno, penso que ens va molt bé doncs, a acostar la gent fins aquí davant de la parada per poder-los explicar, poder-los ensenyar tot. Des de l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora han fet una valoració molt positiva de la fira i esperen poder-la continuar fent-la créixer.